Hola família, com portem això? Que ho veieu? Sí, en la capsuleta d'ara parlarem de llibres infantils. No parlarem només d'aquests dels 100 gegants, que déu-n'hi-do, ja en parlem de bastantes coses d'aquestes, sinó que la proposta d'aquesta capsuleta és apropar-vos doncs, allò que molta gent està fent, i molt correctament per mi, que és a partir de llibres, de contes infantils, apropar a tots els infants a la cultura popular. Ja no només parlem de festes, sinó, per exemple, mireu, els 100 refranys catalans més animals. És un recull molt interessant de dites i refranys a l'entorn dels animals. Deixeu-me baixar aquí de baix perquè en tinc uns quants aquí preparats que jo crec que us poden interessar molt. Mireu, els del Patufet, la col·lecció del Patufet, des de Sant Jordi, balls de festa de tradicions, la festa major, un llibre de tapa dura molt, molt xulo per als petits, pues parlar de la seva bestiari. La topinamburga, o a partir de les espècies d'una remeiera s'apropen a les plantes, i dels llibres que avui una de les capsuletes que veureu ara és d'en Noé Ribas. En Noé Ribas és un animador infantil amb molta experiència, molt amic d'en Xasco Boix en el seu moment, i que de tota la col·lecció de contes i llibres ens ha volgut presentar el de Cançons per somriure, la novetat més actual que hi ha. Tot això també volia aprofitar per explicar-vos algunes de les novetats acabades de sortir. Tenim, per exemple, l'abecedari de la festa major. Aquest serà interessant, us vaig dir que m'ha acabat d'arribar, però m'ha agradat molt dels dibuixos de la portada. A la que veig un Flavió l'aire per aquí i jo estic supercontent. Però també volia aprofitar per parlar-vos d'una col·lecció molt xula que estan fent a Tarragona, a l'últim Serrallonga Déu vos guard, en el qual, a partir de la història d'en Serrallonga, arriba a parlar-nos del ball de Serrallonga, que es balla a Santa Tecla. Tota una proposta de llibres que m'han servit per apropar-vos amb una super mini capsuleta que és la de pirates, l'àvia pirata. Veureu que és una novel·leta de l'editorial Pirata, ja veureu que serà molt breu l'explicació, en la que ens apropa a l'imaginari mariner a través d'una novel·la infantil, juvenil, jo us diria a partir de 9 anys, 10 anys, és molt, molt aconsellable. Després tindreu en Noé, que amb la seva naturalitat, la seva forma d'entendre la música, ens aproparà a les Cançons per somriure. Seguirem, aquesta capsuleta serà molt curta, perquè ens queda molt de dia per seguir gaudint de la festa del llibre, o la fira del llibre d'estiu. Vinga, ens veiem aviat. Hola, amics de l'aventura! Us presentem L'àvia pirata, un llibre que hem coescrit Josep Carrasco, jo, que sóc l'Assumpta Mercader, i jo, que sóc en Pepe Palma, que he fet un munt d'il·lustracions. és un llibre ple d'aventures, protagonitzat per l'àvia pirata i un munt d'éssers fantàstics de la Mediterrània. Ens l'ha editat Edicions del Pirata. Som-hi! Gaudiu-lo! Primer de tot, moltes gràcies, Lluís, de la Tradi Llibreria, per la feina que fas i per deixar-me presentar aquest llibre meu.
aquest llibre amb un CD que es diu Cançons per somriure, que vol ser una mena de contrapunt, un petit antídot per tornar a reimplantar el somriure en uns moments que estem vivint tots, que són una mica complicats. El que vull és que sigui una publicació antiestrès, de relaxació, de potenciar l'alegria i l'optimisme. Per què no? Jugarem a imaginar, a fer-nos pessigolles, a memoritzar instruments d'una orquestra festiva, a escoltar el nostre cos, a passejar festivament per les places i carrers, a dominar la mandra, a somriure i fins i tot a riure pels descosits. Aquesta és la meva proposta. No us la perdreu, oi? Bé, la primera experiència de càpsula ja l'heu tingut aquí posada. Aprofito l'avinentesa per avisar-vos que, si voleu, hem engegat un concurs a les xarxes. Sí, a l'Instagram, al Facebook i al Twitter de la Tradillibreria, a @tradillibreria. Què passa? Que sempre que algú em demana sobre la llibreria o em fan una entrevista em demanen però per què aquesta especialització? Per què llibres de cultura tradicional? Doncs, aprofitant aquesta festa del llibre d'estiu, jo us demano que em feu minivídeos explicant per què compreu llibres de cultura tradicional. Penseu a penjar-ho a la vostra xarxa, on sigui, m'etiqueteu amb @tradillibreria i a partir d'aquí el qui aconsegueixi més m'agrades tindrà el Tradimic. Què és el Tradimic? Doncs res més ni res menys que un carnet d'amics de la Tradillibreria. Vinga, seguim!